Los pobres constituyen el 80% de la población de este planeta. La pobreza no tiene voz. Mi obligación es lograr que la voz de estas personas sea escuchada. Hola, molt bona vesprada. La frase que acaben d'escoltar és d'un fotògraf reconegut a nivell internacional i ell és Richard K. Puczynski. I per què llegim aquesta frase? Perquè el nostre següent convidat, ell és fotoperiodista, fa seua aquesta frase. L'últim reportatge seu ha tingut difusió ni més ni menys que en National Geographic. És la primera vegada que es fa ressò de manera completa del seu treball, però ja ha tingut també algo que veure anteriorment en National Geographic. Els presente. Ell és el fotògraf d'ací, de la nostra terreta, Borja Vargas. Borja, molt bona vesprada. Bona vesprada, Dani, què tal? Bueno, abans de res, donar-te l'enhorabona. Supose que el fet de que una publicació, com és National Geographic, el dedique Marionetes del Mundo, un reportatge dedicat a un treball molt concret del que anem a parlar i que està en la teua línia com a fotoperiodista, suposo que això és una satisfacció absoluta. Sí, la veritat és que, bueno, el que ho publicaren ja, bueno, que s'interessaren primer per l'obra que havia fet i tal, ja era un èxit, i després van diverses converses i al final que la negociació va plegar a bon terme, que m'ho agafaren i que ho publicaren va ser una satisfacció i una alegria, la veritat. No he exagerat jo quan he llegit aquesta frase d'una persona que tu admires. Fas teu a aquesta frase? Sí, el periodista Richard Kapuscinski, la veritat és que és un referent, jo crec, per a tot el món que adorem la professió, i l'ha repetit prou voltes en les seues entrevistes, però justet n'hi ha una entrevista que em va quedar gravada, que la va fer Iñaki Gabilondo, en l'última entrevista que va fer abans de morir Kapuscinski, i ho va repetir moltes voltes. No? Evidentment passem temps en la que tenim problemes molt greus, no? Ara mateix una guerra, una invasió en Ucrània. Tenim, la veritat és que una manta de problemes i una amalgama de problemes prou grans, però és veritat que Kapuscinski repetia molt que la pobresa possiblement siga el problema més greu que tenim en este món, i que la necessitat de donar veu a aquesta pobresa, a aquest 80% quasi que tenim en el planeta de gent vivint en la pobresa, és necessari, no? Entonces, em pareixia algo molt, molt adequat i que es basa prou també la meva feina en això també. El treball en el qual se centra s'ha fixat National Geographic, el du fins al camp de refugiats de Shatila, en el Beirut, en el Líban. Deia jo que està en la teua línia de treball com a fotoperiodista, que poses el foco, l'objectiu, allà on hi ha una història que denunciar, en majúscules. Com entres en contacte tu amb aquesta realitat tan, tan extrema, tan, tan crua en el Líban? La veritat és que va ser... coneixia la història de primer d'un equip de baloncesto femení allí en el Líban, de refugiades. A partir de començar a documentar-me de la poqueta informació que n'hi havia en aquell moment, perquè estem parlant de ja fa anys, començant a documentar-me vaig plegar a la persona que portava l'entrenador, que portava aquest equip de baloncesto. Plegar a ell va ser ja obrir-me les portes de Shatila, no? del camp de refugiats en Beirut. A partir d'ahir vaig començar a fer diversos viatges, han anat en diverses ocasions a Shatila i a documentar un poc el que allí passa, no? el que és una realitat, que és la vida que passa i la dura vida que està passant dins del camp de refugiats. Clar, tu com planteges el treball, tu has dit diversos desplaçaments, no? Diversos viatges, suposa que d'un viatge, d'un primer desplaçament, no és tot el treball. A tu t'agrada fer un treball de camp, mai millor dit, i contactar, no?, amb la gent. Exacte, sí, jo crec que... I cada vegada que passa més, quan vaig començar en aquest món del periodisme, el fotoperiodisme, és veritat que els primers treballs sí que intentes fer-los amb rapidesa. Eres també més jove, pareix que tot el temps t'agafa i conforme vas agafant experiència i el temps passa, et dones compte que els bons treballs hi ha en paciència, en coneixement i
coneguen molt les històries. Entonces, en una tens que tindre moltíssima sort per a que per una primera incursió en un tema com un camp de refugiats o qualsevol tema de conflicte, en una primera incursió és molt difícil traure temes profuns o que veritablement siguin complets. Entonces necessites anar diverses voltes, conèixer molt a la gent i al final posar-te molt en la pell de la gent, i per això necessites molta conversa i molt de temps. Tu has comentat abans aquest equip de bàsquet femení, de gent jove, que en aquest context d'una realitat tan extrema és una escapada, no? És una manera de mantindre un poc la dignitat dins d'aquesta injustícia, i que no totes les persones, suposo, tenen la sort de poder anar fora per a estudiar, per a fer-se un futur, i es veuen allí tancades. Ahir tu coneixes de primera fila primers testimonis, i com gestiones tota aquesta realitat? Clar, és això, és un poquet reflexar aquesta realitat que tenen allí, no? D'ahí el títol de Marionetes del Futuro es tracta un poquet de com depenen, no? Eixa joventut, perquè eixe reportatge està encarat més a la gent més jove. Sí. És simplement com ho tenen de difícil, no? Com depenen tot de que eixe cop de sort, que siga perquè és puntual, perquè a lo millor de 100 jovens, un o dos, poden eixir fora, tenen la sort de poder eixir fora, Alemanya, França, Anglaterra, Espanya, pocs. Entonces, és un poquet reflexar eixa realitat, no? Eixa realitat que la tenen duríssima, no? Perquè al final naixen entre quasi quatre parets, que són en aquell camp de refugiats, igual que molts camps de refugiats, i veritablement llaurar-se un futur és excessivament difícil, no? Sí. És veritablement una realitat dura, però que, clar, quan vens ací, intentes a una persona, a un xiquet, últimament he pogut conviure prou en jovens d'institut i tal, i els intentar explicar això, no? Com vosaltres aneu a eixir d'ací, podreu llaurar-vos un futur més satisfactori, a lo millor en algun cas menys, perquè no tens el que vols, però res és l'opció, però tens l'opció, entonces res a comparar en el que passa en aquestes persones, que tenen que estar sumides en ja la desesperança de què va ser de mi? Soc un refugiat que no... Fora d'aquestes quatre parets del camp de refugiats no soc ningú. Tu, de fet, entre les paraules que dius en aquest reportatge de National Geographic, és el que te decían totes les jugadores de l'equip, era que se querían ir. Querían irse a Europa, quedarse con algunos familiares en Alemania, però bueno, és una qüestió bastante, bastante difícil, i que van donar-se compte de que això està complicat. Això és el que te deien. Exacte. Elles. Sí, és un poc el tema de que vaig encara a tu i el diguen que a veure si mostres les seues imatges fora d'allí, que a veure si poden saber que existeixen, què es passa, perquè la seua prioritat és eixir. Sí. Poder anar-se'n, poder intentar anar, jugar fora, estudiar, i la veritat és que és difícil, perquè nosaltres quan eixim d'allí, quan eix jo d'allí, ja saps, no?, que aquest futur és molt difícil, el que esperen o el que tenen en la seva il·lusió, no? És sí. Molt difícil per a ells. Així és. També en aquest reportatge, según Médicos Sin Fronteras, un poco en la línea que está comentando, tan solo uno de cada 10 jóvenes consiguen salir de Xatila al extranjero para seguir su carrera deportiva. Yo supongo que lo tienen asumido. ¿Pensas continuar en esta línea de compromiso social? Podrían decir compromiso social, denuncia social, reflectir realidades. ¿Es el que te amplí como fotógrafo? Sí, sí, yo creo que... Crec que, vamos, eternamente, crec que hasta que muiga vull seguir en això. O sea, crec que és una cosa que ho vaig descobrir fa uns anys, vaig descobrir que era la meva il·lusió, i crec que el meu objectiu, no, com a fotògraf era al final mostrar una realitat que per a moltes persones està molt amagada, mostrar eixa dura realitat que existeix, que existeix molt, molt més enllà de lo que ens pensem, o sea, molt més prop, perdó, de lo que ens pensem. Entonces, crec que és necessari saber-ho, no? És necessari donar-li eixa veu a totes aquestes persones
que al final la necessiten, no? Nosaltres, pues, per sort, hem tingut la sort de néixer en un lloc veritablement privilegiat, en unes condicions i en tot a favor, com aquello que diu, i aquestes persones no, aquestes persones totalment al contrari. Entonces, crec que és just, no?, que també tinguin el seu moment el seu moment de sort de poder intentar eixir d'aquesta dura realitat que tenen. I si, bueno, si en el meu treball per no menys aconseguís que algú puga ser aquesta consciència, algú puga ajudar en alguna forma a aquestes persones, vamos, em sentiré totalment satisfet. Per últim, Borja, tu hauràs viscut moltes situacions, conegut moltes realitats. En aquest reportatge de National Geographic el pregunten un moment en la càmera que vagis a guardar-te, que t'acompanyarà tota la vida, i parles de la teva experiència en Txernòbil. Exacte, sí, Txernòbil va ser... va ser la primera incursió abans de que Txernòbil començara a ser, diguem, aquest parc d'atraccions en el que es va convertir després per a visitants i turistes. Vaig tindre la sort d'anar a Txernòbil i poder visitar sobretot a la gent que vivia allí, no? Les 50 persones que estaven vivint alrededor de la zona d'exclusió de Txernòbil. Aquest moment no l'olvidaré perquè és possiblement el primer reportatge que faig ja a profund, parlant amb gent, veient, incluint-me ja en un panorama quasi postbèl·lic, no? Perquè era molt, sí. la zona era molt... era, la veritat és que és indescriptible moltes vegades dir, no, com era Txernòbil. Sí, bueno, molt tètric, molt gris. Molt gris, extremadament gris, no? Al final, això el que em va fer és que va ser el primer reportatge que vaig poder vendre també, i va ser la primera foto que National Geographic em va comprar. Entonces, com que té sempre aquesta especialitat, no?, que pareix que mai se m'oblidarà la primera vegada que vaig estar en Txernòbil i el que va aportar. Això. Pues moltes experiències, per lo vist, que el queden per viure moltes històries que contar a través de la teua càmera, i nosaltres estarem així per a fer-nos ressò, perquè anem seguint el rastre en la teua carrera. Moltes gràcies. Borja Vargas, moltíssimes gràcies per contar-nos aquesta experiència, i enhorabona perquè que National Geographic es fixi en el treball d'uno, això no és una cosa normal. Gràcies. Moltes gràcies, Borja. Gràcies a tu. Gràcies. Ja hem vist, fantàstic, no?, esta història, esta experiència de Borja Vargas, de la qual es fa ressò la publicació National Geographic, i té moltes històries més que contar-nos a través de les seues fotografies. Posem el punt i seguit, perquè ara anem a escoltar una entrevista amb la qual que hem gravada amb dos escriptors, un escriptor i una escriptora, ell també és editor, així és que amb aquesta entrevista obrim pàgina literària. Una història bella i tràgica alhora, com la llegenda d'Altaia, l'heroïna grega o la del déu Apolo, i la ninfa Dafne, immortalitzada en la famosa escultura de Bernini, alegoria de la relació única, extraordinària i repetible entre els protagonistes. Hola, molt bona vesprada. Acabem d'escoltar part de la contraportada d'aquest llibre, Altaia. És el Premi de Narrativa Curta 25 d'abril, Vila de Benissa, en la edició número 41, Altaia, de Juli Capilla. Este llibre és un dels protagonistes d'esta segona part del test de magazine. Compartís protagonisme amb més d'altre. Un dia més de Pasqua de Pilar Gregori, amb il·lustracions de Rosa i Jaume Fuster Cerquera. I és que a la Font d'en Carròs, xiquets i xiquetes tenen un dia més de Pasqua. Aneu a saber per què, vosaltres direu, nosaltres no, doncs no, només en la Font d'en Carròs. Amb nosaltres, els protagonistes que són els autors d'aquests dos llibres, per una banda, Juli Capilla. Juli, molt bona vesprada. Hola, molt bona vesprada. I Pilar Gregori. Pilar, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. Juli Capilla, autor d'Altaia, Pilar Gregori, autora de Un dia més de Pasqua. Un dia més de Pasqua, ara parlarem amb tu, Juli, com a autor, però primer és a vessant d'editor, perquè Un dia més de Pasqua, l'edició que tinc a les mans és del 2017, està en lletra impresa, que és la teua editorial. Juli, per què el vas fixar en el 2017 en Un dia més de Pasqua, abans de que ens ho conte l'autora? Bé, molt fàcil, perquè jo he viscut a la Font d'en Carròs també molts anys i sabia d'aquesta festivitat específica del poble, que és única en la Safor. I nosaltres, quan vam encetar aquesta col·lecció, que està dedicada a mites i llegendes valencianes, vaig pensar en seguida en Pilar per,
per fer aquesta història, no? Que contara això de per què és un dia més de Pasqua, l'Abadà, sí, en fi, i li van fer un encàrrec. Pilar, ho diem, en la Font hi ha un dia més de Pasqua, l'Abadà, que és tota una festa, una tradició, que és un tret identificatiu de la Font d'en Carròs. Només de la Font d'en Carròs no n'hi ha. L'Abadà no se celebra en cap lloc més, només que la Font d'en Carròs. I clar, és un dia més de Pasqua, l'endemà de Sant Vicent, i això ve d'una tradició de, podríem dir, trobo jo que a principis del segle XX podria ser. Aleshores, clar, s'havia d'explicar, a veure, les persones majors del poble saben el que és el dia de l'Abadà i com va anar en aquell moment, de per què celebrar un dia més de Pasqua, però els xiquets i xiquetes ja anaven perdent una miqueta. Sí, les noves generacions. Les noves generacions necessitaven refrescar la memòria. I bé, a partir d'explicar-los les tradicions, els costums, els oficis, perquè també n'hi ha oficis típics de la Font, com pot ser el margenador, l'obrer, després la persona que tenia també una fàbrica de taulells hidràulics, aquest capítol, diguem que es diu Catifes de ciment, perquè explica quina és aquesta faena, no? A partir de tot això, lo que són els quintos, la festa dels quintos, dir, els personatges, és una xiqueta de 10 anys i el seu germà, que està a punt de complir-ne 18. Estem parlant d'Aila i Leax, no? Són els protagonistes. Exacte. I a partir d'ahí fan un recorregut per la història, d'ells també es passa una història, diré, durant tot el llibre, són els protagonistes del llibre, i bé, ixen molt més amics i ixen també moltes maneres de viure en la Font. Els joves també han ocupat un molí, que es diu Molí dels Anouers, i també està clar, el protagonista, sí, amb els seus amics i amigues que han ocupat aquest molí i fan moltes activitats culturals també allí. En fi, que entre Aila i Leax donen a conèixer com és el poble, quines són els costums i els oficis que n'hi ha, així és que... Però clar, Pilar, tot això que transmetes en el llibre, ho tenies ja en el cap o ha sigut una recerca de camp per a refrescar o completar o ampliar aquestes històries referents a costums, al dia rere dia? Mira, en principi, tal com ha dit Juli, nosaltres havíem pensat explicar allò del dia de l'Abadà que era. Val? Però, clar, explicar el dia de l'Abadà només, i ens va parecer que podíem explicar una miqueta més. Sí. I si damunt hi havia una història en uns personatges que conduïen tota la novel·leta, no? Doncs també estava bé. En principi era explicar l'Abadà, però després la cosa... Va sorgir tot. És que passa això, vull dir, te se'n va el llibre, te se'n va. Agafa vida pròpia, no? Agarra vida, no? I després, clar, vull dir, també té informació de com se celebra la Pasqua a Balears, a Catalunya, al País Valencià. Vull dir, el llibre, efectivament, el llibre, tu comences i després ja té vida pròpia. Així és, arrels familiars, populars, costums, els costums més arrelats, no?, a la Pasqua, que ahí tenim aquesta àmplia varietat, perquè parlem de la mona, otoña, el panou, la coca boba, coca de llanda, és a dir, són costums i noms diferenciats en aquests costums, no? En diferents zones. El mateix que les espardenyes. Sí. Les espardenyes en cada lloc també són diferents, però a més, en aquest moment n'hi ha una moda també de portar espardenyes, sí, i les espardenyes han evolucionat. També, no? I també tenim en el llibre, també explica quina ha sigut l'evolució de les espardenyes, o les cançons,
que cantem a Pasqua, no? En fi, jo penso que m'ho vaig passar molt bé. Així és. No, i a més, anava a dir, de fet, anava a preguntar-te, abans de que digués m'ho vas passar molt bé, anava a dir-te, digués disfrutar-me una cosa, Pilar, en, treballant este llibre, que hi ha una dedicatòria, i jo crec que és una frase bàsica, no? Qui no coneix el seu passat no té futur. I l'altra de baix? També. A les xiquetes i els xiquets que m'han ensenyat a viure. Perquè, clar, jo m'he dedicat a ser mestra tota la vida, no? I sempre he estat rodejada de xiquets i xiquetes, i és de veres, m'han ensenyat a viure, m'han ensenyat a viure. Perfecte. Un dia més de Pasqua, no és que sou més que uns altres, però és la tradició que la Font d'en Carròs tenen un dia més de Pasqua a Meixa Badà, i si tenen algun dubte, així tenen este llibre, editat en lletra impresa, amb il·lustracions, anem a repetir-ho, perquè és important, no?, el tema de les il·lustracions de Rosa i Jaume Fuster Cerquera. Que són de la Font. De fet, la mateixa portada ens ubica en la Font de Xorros, en la Font d'en Carròs, que és visualment ja, estic en la Font d'en Carròs, no? Sí, així n'és, i els jovens, perquè som molt jovens. Sí. Jaume i Rosa han sigut alumnes meus d'escola. Vull dir que mira, tot va vindre al redor. Tot el cercle tancat, en aquesta Font de Xorros, en els xiquets volant el catxirulo, el dia de Pasqua. Posem el punt i seguit. Juli, passem, llevem la mascareta d'editor, anem a autor. Un nou reconeixement, nova obra, més reconeixements en la teva trajectòria literària. Altaia, comentava, ha estat guanyador, l'obra guanyadora en la darrera edició, la número 41 del Premi de Narrativa Curta, 25 d'abril, Vila de Benissa. Comenta'ns quina història ens conta, què ens planteges en Altaia. Bé, és una història d'amor entre un escultor i una lletra ferida, una escriptora que a més és música. És una història que embolcallada també de mitologia, és molt important la mitologia grega, per això apareix la història o el mite d'Apolo i Dafne, que van tindre una història amorosa, turbulenta, apassionada, no? La mateixa paraula Altaia remet a Altea. Altaia és la paraula antiga d'Altea, no? I Altea també al mateix temps és un poble del País Valencià conegut. Tot això està lligat perquè aquests dos personatges estan enamorats no només mútuament, sinó enamorats de la bellesa, de l'art. I això és, el paper de l'art és molt important, per això el situa també en Altea, perquè Altea va molt lligat al món de l'art, de fet hi ha una facultat de Belles Arts, també al món de la Mediterrània, perquè és l'amor pel paisatge nostre, mediterrani per excel·lència. Sí. Tabarca també apareix perquè és una illa molt bonica, molt quasi que podríem dir grega, no? És nostra, és valenciana, però és comparable a una illa grega. Aquesta és la història que conta Altaia. És una història que vas pensar, a veure, algú dirà, este que diu, no? Però quan jo tenia 17 anys vaig intentar fer una història d'amor amb el mite d'Apolo i Dafne. No me vaig ir bé, de fet no la vas deixar estar perquè no tenia ni les armes lingüístiques, ni les eines literàries, ni l'experiència vital per poder fer una noveleta, no? Una novel·la. I la vaig abandonar. I al cap de més de 30 anys va reprendre aquella idea i esta vegada sí, me n'he sortit, no? M'he pogut fer la història d'Altaia. Però després de 30 anys, és a dir, que tu estaves esperant el moment en treure aquesta espineta... Realment no estava esperant el moment, no estava però premeditat. El moment em va trobar a mi, crec que ho vaig fer en el moment de la pandèmia, que la veritat és que la pandèmia va ser desastrosa per a moltíssimes coses, però em va permetre tindre un parèntesi i em vas posar a escriure amb una idea. L'estructura la tinc molt treballada en la... És una novel·la, que és un gènere... Això anava a preguntar-te, perquè jo gènere... en la contraportada ho dius, sí. Els protagonistes d'aquesta novel·la. Exactament, els francesos en diuen novel·la, que és una novel·la curta. Sí. Això també venia determinat pel premi. El premi d'alguna forma me va condicionar, en el sentit que jo vaig buscar un premi adequat a l'extensió de la novel·la, no? Perquè no és una novel·la llarga,
és una novel·la. Una novel·la és una novel·la curta, i ja està. Tampoc és un conte, perquè té capítols, i els capítols són els típics d'una novel·la, no? És un subgènere, diguem-ne. I no res, va ser un moment propici que em va permetre relaxar-me una miqueta i posar-me a escriure. Va sorgir i després vas presentar un premi i mira, vas tindre la sort de guanyar. Et vas presentar i vas carregar el premi. Què tinc que fer? La veritat és que em va sorprendre perquè va ser... Això no m'ha comentat, l'aconseguir el premi de narrativa curta 25 d'abril de Vilamenissa. Bueno, evidentment, quan uno o una es presenta un premi és per aconseguir-lo, però no tenies massa confiança en... Bueno, no ho vas pensar tampoc. Jo el vas presentar i vas dir, bé, si me'l donen bé, si no, pues intentaré un altre premi. Vaig a llegir simplement les dues frases de com arranca el llibre, l'arribada, no? De com arranca la història, però allò de, creus que ja començar amb un escenari, amb un paisatge que el lector o lectora pot identificar, t'atrapa ja, és un pas més que tens, no? Ha aconseguit, perquè diu, vaig arribar a Altea a primeries d'un mes d'abril. En travessar el túnel del Mascarat, la mar es veia plàcida com una bassa d'oli. Si respirava una calma bella, lluminosa, conciliadora. Clar, Altea, Mascarat, túnel de Mascarat, de seguida ens ubiquem, ho visionem, no? Això facilita, no? Apropar al lector, lectora. Bé, això facilita la identificació dels lectors que coneixen aquest paisatge. Sí. Però encara que no el coneguen, jo crec que qualsevol lector de qualsevol lloc que entenga la nostra llengua, que pugui llegir-la, li donarà igual que siga Empúries, que siga Altea, que siga Dénia, perquè al final és un espai mediterrani, no? Sí. I si tot a un madrileny li pot agradar, si és capaç de llegir la nostra llengua, no? La ubicació és important, però tampoc no és definitòria. A veure, així ja... És una història d'amor que no és una història d'amor viscuda per mi, és una història inventada, una història de ficció. I així està la gràcia, en traslladar, diguem-ne, l'anècdota d'uns personatges. De fet, els personatges no tenen nom, no els he posat nom. Són ell i ella, o ella i ell, no tenen nom. I ho he fet a propòsit, perquè és la manera que qualsevol lector o lectora es pot identificar o no amb aquests personatges. Així és, deixes el marge obert, completament obert. Vull que m'expliques, estem ja a la recta final d'esta xerraeta, en la contraportada, també per allò que novel, és com qualifiquen els francesos a una novel·la curta, també hi ha així, Ausias Marc i Estellers estan presents, perquè dius, una història en què la fin amor i la folla amor, ausias marquianes, l'amor educat i la passió desbocada d'Estellers esdevenen la consigna i alhora un fat irreversible. Què pintaràs, ausias Marc i Estellers? Doncs pintem molt, perquè a veure, així en el llibre hi ha moltes referències clàssiques. Ja d'una banda, que ja ho he comentat, la referència al món grec, als clàssics grecollatins, però sobretot de Grècia, de la bellesa, perquè els grecs van establir un cànon de bellesa, no? L'harmonia, en fi, de per vida. Exactament, i ens ha marcat molt. Nosaltres, com a europeus, en gran mesura som grecs o grecoromans, no? I d'altra banda, a dos clàssics, com són el nostre clàssic per excel·lència de la comarca, no? Universal, com és Ausias Marc, que distingia precisament entre la fina amor, és un amor educat, l'amor és una lucubració dels trobadors també, l'amor cortès, això ho hem heretat. Aquest fin amor, l'amor educat, que s'estableix entre dos protagonistes, però també la folla amor és l'amor boig, folla de foll, de boig, no? La passió, no?, entre els dos protagonistes. Tenen una passió amorosa carnal, eròtico-amorosa, si vols, però també una obsessió, una dèria per l'art, per la bellesa. Això és una cosa que a mi, quan vaig estudiar estètica, filosofia, i Román de la Calle, que és un professor extraordinari que ens feia estètica, ens establia on s'explicava els diferents cànons que n'hi ha hagut de bellesa al llarg de la història. Però així, el cànon de bellesa dels grecs està molt, molt marcat. I està molt buscat per mi. Així és, tot té una raó de ser. No n'hi ha coses per causalitat. Viena Edicions està publicat este Altaya. Doncs bé, posem el punt final. Moltíssimes gràcies. Ens encanta
endinsar-nos en històries publicades a través de llibres. Avui ho hem fet amb Un dia més de Pasqua, de Pilar Gregori, per a parlar de Shabbadà, no? Esa tradició al voltant de la Pasqua en la Font d'en Carròs. I este que està calentet, calentet, al Talla, de Juli Capilla, Premi de Narrativa Curta, 25 d'abril, Vila de Benissa. Moltíssimes gràcies, Pilar, Juli, un plaer. Fins gràcies una pròxima, que de ben segur que hi ha una altra. Gràcies a vosaltres. Gràcies. Posem pues nosaltres ja el punt final des d'ací, des de l'hotel RH Bairena, en Espa de la platja de Gandia, amb estos dos llibres a les mans. Esperem que hagin pres bona nota. Gràcies per estar ahí i els esperem en el pròxim programa.